Bé, bona tarda a tothom i gràcies per ser-hi aquí avui en la nostra darrera xerrada d'aquestes jornades que van començar el 7 d'octubre i hem fet a la vora de 45 xerrades, amb aquest cicle que hem anomenat Dilluns de Ciència, i cada mes hem anat treballant diversos aspectes, sobretot aspectes de recerca, dels centres del CSIC a Catalunya, per tal de presentar-les a tots vostès, bueno, situacions, tipus de recerques que s'estan fent a hores, d'ara. Avui la veritat és que tinc el plaer de presentar-les al doctor Carles Sierra, investigador de l'Institut de Ciència d'Investigació en Intel·ligència Artificial, i a més un plaer doble perquè a més ell farà un tancament d'aquest cicle, jo penso que a tots ens il·lustrarà molt sobre un aspecte que a més coincideix amb el fet que estem, sembla ser, en el 700 aniversari de la mort de Ramon Llull. I dic que sembla perquè no sabem si va morir el 1335 o 1336. El cas de Ramon Llull, la veritat és que és un cas destacat en el que és la història de la ciència per diversos, aspectes. En fi, quan ell té la seva conversió en un determinat, moment, i evidentment ara el doctor Carles Sierra ell ens il·lustrarà sobre això, perquè ell, a més a més de treballar en el que és el món de la intel·ligència artificial, ja ell es va interessar de sempre per al tema de comprendre què és el que havia fet aquesta art combinatòria que va fer en Ramon Llull, i el 2011 ell va coordinar, un llibre en el qual es va posar de manifest, algunes qüestions que ara comentarem. Dic que avui és un tancament veritablement per nosaltres doncs, més que agradable, no tan sols per tenir el doctor Carles Sierra i tenir-hi a tots vostès, i per tant gràcies a que avui, malgrat la vaga de metro, doncs, hi són aquí, la qual cosa diu molt de vostès per voler, conèixer i penetrar en el coneixement, sinó pel fet que Ramon Llull posa de manifest algunes de les coses que hem comentat moltes vegades al llarg d'aquests dies, d'aquestes xerrades. Què és el fet que és allò que podríem dir el que és el contínuum del coneixement? És a dir, en Ramon Llull és una persona que a partir d'una formació, a partir d'unes idees, que ell fonamentalment munta tot el que són les seves arts, per dir-ho així, l'ars magna, l'arbre de la ciència, etc., fonamentalment per demostrar, senzillament, com els infidels doncs, estaven equivocats en les seves, creences. Això el va dur, a tot un seguit, de reflexions, fins i tot a uns plantejaments, com és, senzillament, com cercar un mecanisme, el més adient possible per escollir el que, les persones que havien de ser els rectors o les abadesses dels monestirs, i un mecanisme que escollís els millors. Mecanisme que ja al segle XIX i al segle XX senzillament s'ha posat de manifest que era un mecanisme molt bo per poder escollir els dirigents d'organitzacions. O sigui, són d'aquelles qüestions que veritablement et criden molt l'atenció que algú fa 700 anys estigui pensant mecanismes que tots com a ciutadans, sobretot que dintre d'uns dies tindrem eleccions, etc., doncs veiem, dius, escolta'm, doncs, tenim aquest sistema creat fa 700 anys, per què no l'apliquem? Per què no l'apliquem? Bé, però ara entraríem en altres derroteros que no ens tocaria. Aquesta primera qüestió crec que és important tenir-la present, aquest que, el que és el contínuum del coneixement. Un segon aspecte, que penso que també s'ha de destacar, que és el fet que Ramon Llull, per poder, comprendre els infidels i poder demostrar, que estaven equivocats i després muntar-hi tot el que ell va, muntar, senzillament ell va tenir que estudiar, estudiar per exemple àrab, estudiar la ciència àrab. Hem de tenir present que en aquells moments, al segle XII, segle XIII, segle XIV, etc., fins al segle XIX, una bona part de la ciència o de la medicina era encara medicina àrab. I això ho hem de tenir present. La nostra imatge del món àrab actual és una, la realitat d'aquell moment era una altra. Hem de recordar que, per exemple, a l'any 1000, la Còrdoba califal, senzillament, aquella Còrdoba califal tenia
aigua corrent, no com la nostra, però tenia aigua corrent, tenia enllumenat públic i tenia potser la biblioteca més gran d'Occident. I en aquests moments hem de pensar que el rei Lluís IX de França, que l'anomenaven el rei savi, tenia 900 llibres. Tenia 900 llibres i per això ja l'anomenaven savi. Quan a Còrdoba, com la Còrdoba califal, senzillament, hi havia milers d'exemples, que després van ser senzillament, molts d'ells destruïts. I que gràcies, quan van arribar, sobretot a Toledo, el 1085, els cristians, gràcies als jueus, senzillament, el món occidental va començar a conèixer paraules o components com, per exemple, l'alcohol, que fins ara no sabia el per què el vi, senzillament, la destil·lació del vi, senzillament, feia que les persones es posessin més contentes o fins i tot s'adormissin això. I com això, altres nens. Per tant, en Ramon Llull, la figura en Ramon Llull té aquesta primera idea del que és el continuum i aquesta és una idea que, senzillament, per poder conèixer el que fa l'altre, ell ha d'estudiar aquella ciència, ha d'estudiar aquella llengua. I això és el que, per exemple, algunes disciplines, com per exemple les ciències socials, en el cas de l'antropologia, antropologia cultural i social, en el cas de la sociologia, els científics han de fer, senzillament, per conèixer aquella comunitat, aquells valors, aquells elements que conformen aquella comunitat, tu has de viure, has de fer allò de l'observació participant, has de fer el treball de camp. Parlar-ne de Llull, veritablement és molt extens, perquè ell va fer d'alguna manera una biografia, la vita coetània, per alguna manera una mica explicar tot un seguit de coses, el que passa que hi ha tot un apartat de com ell es va formar que això no s'explica. El que sí que és interessant i important és que la figura en Ramon Llull va posar els ciments de tot un seguit d'aspectes i concretament d'un que és el tema del que és la intel·ligència artificial. L'intel·ligència artificial, com hem vist, té un element fonamental amb el que és, la combinatòria dels elements. Llavors, ell quan fa aquestes argumentacions per tal de discernir tot un seguit d'elements per poder escollir persones que puguin regir una abadia d'una manera perfecta o senzillament pugui crear uns mecanismes per poder entendre i rebatre el que és aquestes creences infinites, crea tot un mètode, que era el que s'anomenava el mètode dels taulers, amb el qual hi havia tot un seguit de combinacions que d'alguna manera donen base al que ara el doctor Sierra ens explicarà. Per tant, doctor Sierra, gràcies per ser aquí, gràcies per il·lustrar-nos, gràcies a tots vostès, i de ben segur que com a tancament d'aquest seguit de xerrades, senzillament és per nosaltres un plaer i un goig, perquè si vostès s'han fixat, avui hem de fer la xerrada aquí perquè a dalt no la podem, perquè la pantalla s'ha espatllat. Si vostès s'han fixat, quan pugem per aquesta escala, hi ha un gravat del que és l'arbre de la ciència, que és de l'exemplar que hi ha, que es conserva a la biblioteca de Montserrat. Per tant, Carles, gràcies per ser-hi aquí i sobretot gràcies a agrair-li amb ell que avui fa un esforç perquè sortint d'aquí ha d'agafar el cotxe, s'ha anat a l'aeroport perquè ha de marxar de viatge. Per tant, gràcies, Carles, per ser-hi aquí. Gràcies a tots vostès i després farem el diàleg. Em sent bé? No se'm sent. I ara tampoc? Jo juraria que ho tinc obert, això. Aviam. Ara tampoc, ara sí. Bueno, perdoneu. Bé, per mi és un... Bé, gràcies per ser aquí. Per mi és realment un plaer parlar d'en Ramon Llull. Per molts de nosaltres, sobretot en el nostre context geogràfic, Ramon Llull representa una mica el pare de la intel·ligència artificial, el pare de la computació. Va ser un home únic, molta gent el va considerar un boig, molta gent el va considerar un il·luminat, però el que és cert és que va fer una obra immensa i va ser una persona en el seu temps coneguda arreu d'Europa, a totes les universitats més importants, en les quals ell va estudiar i va ensenyar durant molts anys. La xerrada d'avui
I la relació de Ramon Llull amb la intel·ligència artificial la centraré en una àrea que és el que s'anomena en intel·ligència artificial el càlcul d'acords. Com fer d'alguna manera que intel·ligències artificials, programes, s'entenguin entre ells i siguin capaços d'actuar de manera coordinada. Per fer-ho, aquests sistemes necessiten negociar, necessiten argumentar, necessiten calcular, necessiten raonar, i tots aquests aspectes en Ramon Llull, en els seus llibres, els va tractar. Va ser pioner en moltes propostes que, no directament, però que sí que han influït al llarg de la història, sobretot a través de Leibniz en el segle XVII fins avui dia, en el que seria la computació i la intel·ligència artificial. Faré un apunt històric. La xerrada la dividiré en dos trossos, una que serà una part històrica i de la seva biografia, perquè entenguem una mica el context en el que va viure en Ramon Llull. I la segona part parlaré de tres aspectes que va tocar en Ramon Llull en la seva obra, que és aspectes semàntics del coneixement, raonament i argumentació, i el tercer, els sistemes de votació. En tots tres, ell va ser pioner i va proposar mecanismes que es van redescobrir anys més tard, moltes vegades perquè alguns dels seus llibres es van perdre durant segles i no van ser redescoberts fins al segle XX. La vida de Ramon Llull s'emmarca en una situació política relativament convulsa en el segle XIII, una mica més tranquil·la en el segle XIV. Això és el mapa de l'Europa occidental cap al 1300. Va ser bastant estable a partir d'aquesta època. I ve marcat, en Ramon Llull neix a Mallorca, hi ha una mica de dubte quan va néixer, si el 1231 o 1232, neix just després que la Mallorca, les Illes Balears, són reconquerides, diguem-ne, per Jaume I. I això passa en un context en el que fins a finals del segle XII, Catalunya, la corona d'Aragó, mirava sobretot al sud de França. Tenia molt poc interès en el que seria la península. I tenia aliances establertes amb els regnes del sud de França. La poesia, com tots sabeu, es feia en provençal. Era el mateix Ramon Llull, a l'inici de la seva vida, escriu poemes en aquesta llengua. Hi ha dos fets que trasbalsen la situació a començaments del segle XVII, que és el 1212 i a la batalla de Navas de Tolosa, en el qual diguem-ne, els regnes cristians empenyen cap al sud la resta de l'imperi almohad, que estava col·lapsant, diguem-ne, en el nord d'Àfrica. I per altra, els francs del nord lluiten contra els petits regnes i els nobles del sud de França, que recolzats per la corona d'Aragó i Catalunya, perden el 1213 a la batalla de Muret. Aquests dos fets fan que la corona d'Aragó canviï d'estratègia i en comptes de mirar cap al sud de França buscant aliances, mira cap al sud perquè hi ha un buit de poder en el sud i d'alguna manera fa una reconquesta molt ràpida. En qüestió de 16 anys es conquereix pràcticament tot el que coneixem fins avui dia el territori de parla catalana i és una reconquesta feta sobretot per catalans, amb suport diguem-ne d'aragonesos. En particular, Jaume I, el 1229, reconquereix les Illes Balears i amb ell va el pare d'en Ramon Llull. El 1230, el pare d'en Ramon Llull crida la seva dona de Catalunya perquè vagi a Mallorca i al cap d'un parell d'anys, 1232, neix en Ramon Llull. Ramon Llull, en aquest context, és el que avui diríem és un nini, és una persona que neix amb una bona família i és una persona que no té cap interès per l'estudi. Amb prou feines aprèn una mica de gramàtica al llarg dels seus primers 30 anys i es dedica a la vida cortesana, bàsicament. Prospera dintre de l'acord d'en Jaume II, que és el fill d'en Jaume I. En Jaume I divideix el seu regne amb el que seria Catalunya, el País Valencià i Aragó i el que seria el regne de Mallorca, que són les Illes, el Rosselló i Montpeller. Jaume II, ell esdevé el senescal de la seva cort, és a dir, la persona que administra la casa reial de Jaume II. I aquí passa els primers anys de la seva vida. Ràpidament, per situar una mica en context, durant el segle XIII, cap a finals del segle XIII, la corona d'Aragó intenta expandir-se cap a l'est
i entra en... conquereix Sicília, el regne de Nàpols, i això crea animadversió dels francesos, òbviament de la cort existent a Nàpols i Sicília, i dels papes. I això fa un canvi, que després una mica comentarem, amb el que seria la vida d'en Ramon Llull. Durant una època, d'alguna manera, ha de canviar d'aliats en els seus objectius. Quina és la... Bàsicament, en Ramon Llull, la seva vida, si fem una línia entre París, Palma de Mallorca i Bogier, aquí, pràcticament la seva vida la desenvolupa cap a l'est d'aquesta línia. La península ibèrica la trepitja molt poques vegades. A Barcelona ve amb comptades ocasions. Ell sobretot està amb els papes, a Avinyó, a Montpellier, a Roma, a Nàpols, a Xipre i a París. Està a molts d'aquests llocs, però poc el que seria Castella. Ramon Llull va ser un personatge molt curiós perquè va ser el primer que va escriure una novel·la en català. Va ser dels primers que va, d'alguna manera, utilitzar la llengua vulgar per escriure sobre les coses de la vida normal. Una novel·la que es va dir que es diu Blaquerna i que es considera la primera novel·la en català i de les primeres en llengua vulgar a nivell europeu. I va ser una persona que va ser un místic, va ser una persona que va escriure en llatí, va escriure en català, va escriure en àrab també. És una persona que al llarg de la seva vida, podríem dir, fins als 40 anys pràcticament no havia escrit res de ciència ni de filosofia. Va tenir una vida llarguíssima, fins als 83-84 anys. I durant aquesta segona part, diguem-ne, de la seva vida, va escriure fins a més de 250 obres, amb la qual cosa va ser un escriptor prolífic. De vegades tenia escribes que anaven escrivint diferents llibres i els anava dictant trossos a cadascun dels escribes. O sigui, anava escrivint llibres en paral·lel. Era tot un fenomen de l'escriptura. I fins i tot els últims, podríem dir, 10 anys de la seva vida es va dedicar de manera apassionada a escriure. Pràcticament la meitat de la seva obra és dels últims 10 anys de la seva vida. Entre altres coses curioses del personatge és que va escriure un llibre que es deia La Vita Coetanea. És possible que fos la primera persona a Europa que escrigués, dictés la seva biografia. Això era una cosa que era totalment inèdita i que ell va fer, va dictar tota l'experiència de la seva vida uns 7 anys abans de morir. I més tard de la seva vida, d'aquesta vita coetània, es va escriure un llibre que es deia El Breviculum, del qual surten aquestes imatges, en les quals explica una mica la seva vida. I utilitzarem aquestes imatges del Breviculum per repassar una mica, de manera breu, tampoc no tenim molt de temps, què és el que va passar. Ell es va casar, va tenir dos fills, però d'això pràcticament no en parla mai a la seva vida. Ell, cap als 30, entre els 30 i els 40 anys, té una sèrie de visions. Un dia veu a Jesucrist a la creu levitant, i això s'espanta, se'n va dormir tremolós, perquè ha vist aquesta visió. Se li reprodueix al cap d'una setmana, llavors al cap d'uns dies, fins a 5 vegades. Arriba un moment, després d'aquestes visions, que ell diu, això és un senyal diví i jo haig de fer alguna cosa. Puja a un monestir a pregar i allà se li acut quina ha de ser la seva missió en la vida. I se li acuden tres coses, per això molta gent el considera un boig, però tres coses difícils d'aconseguir. La primera és aconseguir fer escoles perquè ell, el seu objectiu és servir a Déu i d'alguna manera morir en l'intent, això si cal. Això és el primer objectiu que ell es planteja. Dedicar la seva vida a Déu, abandonar, diguem-ne, la vida mundana en la que ell vivia. La segona és, per convèncer els sarracens, ell se li acut fer un gran llibre. Ell vol escriure un mètode que serveixi per convèncer els sarracens. Cosa curiosa que se li acudeixi amb ell perquè pràcticament no sabia escriure, no tenia ni idea de gramàtica. I la tercera cosa que se li acut, que ell ha d'aconseguir, és fer escoles per tot Europa perquè els missioners que vagin a convèncer els infidels aprenguin les seves llengües. Aprenguin àrab, aprenguin hebreu, per poder parlar amb ells, discutir i argumentar. Ell s'espanta una mica amb això, passa en uns mesos, però al final torna a tenir una altra visió i ell diu, escolta'm, això no ho puc retrasar més, ha de ser la missió de la meva vida, i ell ven les seves propietats i se'n va de peregrinatge, entre altres llocs, a Santiago de Compostela.
parla amb els pelegrins, parla amb els monjos i torna, i se li crea la idea de que, òbviament, ell ha d'aprendre, ha d'estudiar, i pensa d'anar a París, a la Sorbona de París, que llavors era la universitat més prestigiosa que hi havia a Europa. Ell, d'alguna manera, els amics i la família li treuen del cap el tema i ell torna cap a Mallorca, cap a Palma, i comença un període d'estudi. Aquest període d'estudi, això és un sermó d'un franciscà que el convenç de la seva missió, o el reafirmen a la seva missió d'aquestes tres proeses que ell ha d'aconseguir. Ell torna d'aquest peregrinatge a Palma i el que fa en aquella època, penseu que quan en Jaume I arriba a Mallorca, pràcticament la tercera part de la població era musulmana, hi havia un percentatge de població hebrea molt important i, clar, havien estat esclavitzats els ciutadans d'allà després de la conquesta. Ell el que fa és es compra un esclau musulmà i aprèn d'aquest esclau l'àrab. Aquest esclau li ensenya l'àrab. Durant aquells 9 anys en què ell aprèn àrab, també estudia moltes altres coses. Llegeix, òbviament, la Bíblia, el Coran, el Talmud, llegeix la filosofia d'Aristòtil, llegeix alguns tractats de lògica que venien del món àrab, i amb això fa una formació bàsicament autodidacta, perquè ell no va a la universitat a aprendre tot això. Al cap d'aquests 9 anys, un dia troben l'esclau blasfema i ell li dona un cop a l'esclau i l'esclau diu que el matarà i al cap de poc temps intenta matar amb una espasa en Ramon Llull. Ramon Llull s'esmunyeix com pot, el fereix però no el mata i l'esclau el posen, diguem-ne, a la presó. Ell se'n va 3 dies a pregar perquè li diuen que han de matar l'esclau i ell és una cosa que no acaba de veure clara que hagi de fer-ho. Se'n va a pregar, quan torna l'esclau li diuen s'ha penjat d'una corda i per tant el problema per ell deixa d'existir, ja no ha de decidir matar l'esclau. Però això significa una mica el final del seu període d'aprenentatge. Puja a la muntanya a pregar i torna a tenir una revelació divina i d'alguna manera, diu ell, li inspira com fer aquell llibre magnífic que havia d'escriure per convèncer els infidels. I escriu ràpidament, baixa de la muntanya, i ràpidament escriu els principis fonamentals del que seria la seva Ars Magna, que va tenir diferents noms, es va dir també l'Ars Generalis, que era un mètode per convèncer els infidels. I aquí és on comença una mica la relació amb la intel·ligència artificial i amb la computació, perquè aquest llibre es basa en un mètode argumentatiu. Ell inventa un mecanisme allunyat dels sistemes lògics que hi havia a la seva època. Ell diu que ell no ha escrit una lògica, que no ha fet una lògica, ha fet una cosa diferent, de manera que permeti a una persona convèncer a qui tingui idees errònies del seu error. I aquest mètode és un mètode molt complex i un cop l'acaba d'escriure, ell se'n va a la Sorbona a París a explicar-ho. Se'n va a la Sorbona, explica el seu mètode i torna totalment decebut perquè ningú l'entén. Els estudiants més brillants de la Sorbona no entenen el mecanisme. És una cosa supercomplicada que es basa en 16 taules, en unes combinatòries molt complexes. Després anirem una mica al detall d'això. I el que fa, ell redueix la seva complexitat a una cosa més petita. Li diu l'Ars Brevis, és una mena de simplificació del seu mètode, que és el que després el farà molt famós, sobretot amb Leibniz, en el segle XVII, i que és el que es va ensenyar i es va divulgar, sobretot, a les universitats europees. A partir d'aquí, ell comença una vida una mica de persecució de papes, de reis, intentant que l'ajudessin en la missió. Ell aconsegueix que en Jaume II creï un centre d'estudis a Palma en el qual posa 500 florins anuals, dona terres perquè es pugui valdre el monestir per formar aquests missioners en àrab i en hebreu. Persegueix els papes, ell va tenir una vida tan llarga que va haver-hi una multitud de papes que van anar morint a mesura que ell va avançant en edat, però els anava perseguint a tots sense pausa, aconseguint mica en mica que tant ells com la reina de França com altres posessin diners i recursos
per crear aquestes escoles. Al final de la seva vida havia aconseguit tenir aquestes escoles d'idiomes, podríem dir, en aquella època, a París, a Salamanca, a Bologna, a Montpellier, havia aconseguit tota una xarxa d'escoles d'estudi. Ell té una escala, ell defineix una escala de valors des de la cosa més terrenal, podríem dir, fins a Déu, que està dalt de tot. És una escala de coneixements que ell utilitza en part en la seva combinatòria. Això és en Ramon Llull explicant amb aquestes barbes, explicant aquesta escala de valors. Això és Aristòtil lluitant contra la torre de la falsedat. I en la mateixa figura, darrere, venia Ramon Llull. No és que fos modest, però ell anava darrere d'Aristòtil a lluitar contra la falsedat. Ell, òbviament, segueix la filosofia aristotèlica, perquè era una cosa que estava extensa en les tres grans religions de l'època, tot i que per molts és un neoplatònic, i ho veurem una mica amb la part semàntica. Ell recupera, no té una aproximació, podríem dir, de llenguatge sintàctica com els lògics de l'època, sinó que té una aproximació més aviat semàntica. En parlarem ara d'aquí un moment. Ell sempre buscant la protecció dels papes, la protecció dels reis cristians per aconseguir... Ell anava a explicar la seva arts, els reis demanaven als seus consellers que els hi semblava i normalment aconseguia recursos per les seves empreses. Ell, que el seu primer propòsit era donar la seva vida, si calia, per aconseguir la conversió dels sarracins, i en part això li va guanyar la fama de boig, ell va dir que ell havia d'anar a convèncer-los. Ell, a diferència de l'època, i això és un punt interessant en el tema argumentatiu, en la seva època els infidels havien de demostrar la veritat d'allò que creien, i si no eren executats. Ell, en canvi, tenia una aproximació refutativa. És a dir, la idea era que ell havia de demostrar als altres que estaven equivocats. I això és un canvi de paradigma brutal, perquè ja no és aquell que defensa una idea qui ha de defensar-se, sinó que han de ser els altres els que han d'atacar allò que creu. Això és un canvi que a vegades és una mica desapercebut, però és important en l'aproximació de Ramon Llull. En Ramon Llull va primer a Tunísia, comença a parlar a les places, comença a parlar amb els savis, ràpidament corre la veu i el rei el fa detenir, li diuen que l'han de matar, hi ha un concili, al final aconsegueixen que no el matin, però d'alguna manera el posen a la presó i al final li diuen que ha de marxar del país i que no pot tornar, que si torna l'executaran. Marxa del país, anar a Tunísia té tota una sèrie d'aventures que tampoc no hi ha temps ara d'explicar, però més tard hi torna, torna a anar a Bugia, en un moment convuls, allà en què el rei d'aquella zona estava recolzat pels catalans en una lluita que tenia interna i d'alguna manera estan a punt de convertir-se al cristianisme, el reben de bon grat, però al cap de poc el tornen a posar a la presó. Ella s'hi passa 6 mesos i finalment ha de tornar a marxar. Ell ho va intentar i va ser arrossegat pel terra per la gent i va ser maltractat i posat en presó, com comentava. Ho va intentar directament, posant-se davant, diguem-ne, de l'enemic i intentant argumentar. No per mitjans violents, sinó per mitjans pacífics i argumentatius. Al final de la seva vida s'ha de dir que ell canvia una mica de parer. Al final de la seva vida diu, això no pot ser, no hi ha manera de convèncer-los, hem de fer una mena d'OTAN. I ell suggereix als papes que les diferents ordes medievals s'uneixin en una única orde i que d'alguna manera ajuntin els seus esforços per anar a conquerir Terra Santa. Però en qualsevol cas, durant la seva vida va intentar sempre aquest procés de convèncer-los. Aquí l'estan apedregant en el seu viatge a Bugia abans de ser empresonat. Això és el seu alumne, Lemessier, que va recopilar la seva obra després de mort i que va ser el que va redactar la Vita Coetània. En Ramon Llull estava molt obsessionat per mantenir i integrar la seva obra. De fet, tenia 3 còpies, una amb una família jueva a Gènova, una a Palma i una altra a un monestir de París. Ell sempre feia diverses còpies de cada llibre i volia tenir la seguretat que es preservaria després de la seva mort. Ell tenia aquesta visió que ell havia vingut a aquest món realment a fer canviar les coses.
Bé, això és davant de la reina de França presentant les seves obres i, com sempre, demanant diners per les seves missions arreu d'Europa. Bé, he fet una biografia molt ràpida. Es podria parlar molt de la història d'aquell segle i de la relació de Llull amb els esdeveniments de la seva època. Però ara voldria, a la segona part, concentrar-me en tres aspectes del que serien els treballs de Ramon Llull i la relació amb el càlcul d'acords. El primer seria amb el tema de la semàntica. L'aproximació de Llull bàsicament era semàntica i això és totalment diferent del que feien els lògics del seu temps, com en Tomàs d'Aquí o William d'Ockham. Ells tenien, podríem dir, la lògica es basava en una sintaxi i en unes regles de transformació sintàctica. La semàntica era a part d'aquest procés de raonament, venia després del procés de raonament. En aquest sentit, el seu model era més platònic que no pas aristotèlic. A ell li interessava el significat, els símbols, en les seves expressions lògiques, podríem dir, tenien un significat. La sintaxi era menys rellevant. Què va fer per definir el seu sistema? El primer, perquè òbviament les discussions en aquella època era jo crec que en aquests llibres, com es contradiuen, ningú convencia ningú. Ell va intentar un procés d'abstracció. El procés d'abstracció consistia en parlar amb els musulmans, els cristians, els hebreus, i veure què tenien en comú les seves religions. Dir, doncs bé, doncs Déu és infinit, o Déu és el més gran que pot existir. Els punts comuns de les diferents religions. I això esdevenia com una mena d'axiomàtica, el que en lògic es diria una axiomàtica, un conjunt de creences compartit per tothom. Evidentment, dintre d'aquest coneixement compartit, o d'aquesta axiomàtica compartida, el que feia era posar també principis bàsics de la filosofia grega en la qual les tres religions estaven d'acord. Elements aristotèlics, els cinc elements, d'acord? Tot això estava... I alguna idea sobre el que eren les virtuts i els vicis, en els quals també les diferents religions estaven bastant d'acord. Ell va proposar llavors un alfabet en el que les lletres d'aquest alfabet tenien significats. Per exemple, la B significava bondat, la C significava grandesa, i així. Aquí teniu una taula. Bé, les transparències estan en anglès, però suposo que no hi haurà problema si no, bueno, comento algun. Tenia aquestes 9 lletres en el seu alfabet i tenia una sèrie de màquines, podríem dir, figures, deia ell, que permetien construir combinacions de lletres, com veurem tot seguit. Les diferents figures, per exemple, aquí teniu la figura A i la figura T, s'utilitzaven per traduir, per transcriure lletres en paraules. Des del punt de vista informàtic, no sé quants de vosaltres esteu en el món de la informàtica, potser no gaires, però és el que s'anomena una variable en informàtica, en la qual tu la variable la pots substituir per un valor, però sense el que se'n diu abast. És a dir, les variables en informàtica, si un té una expressió f de x, x, posem per cas, aquesta variable x que es repeteix ha de ser substituïda pel mateix valor sempre. Hi ha una relació entre la sintaxi i allò pel que substituïm. En el seu context això no era així. Això és un primer punt de diferència del seu sistema amb el que serien les lògiques del seu moment i el que seria la lògica matemàtica posteriorment. Les lletres es combinen amb algunes restriccions, que eren el que ell deia els principis argumentatius. Proposava combinar-los, aquestes lletres, per formar frases, d'acord? Expressions complexes. I per construir arguments que podrien atacar-se els uns als altres, que podrien servir per rebatre arguments d'altres. Era el que va anomenar l'ars combinatòria. I això forma part de l'ars generalis o de l'ars magna, que va ser el gran llibre que va escriure després d'aquesta visita al monestir que va tenir aquella revelació divina. Era un sistema gràfic. Això també és una cosa bastant curiosa pel moment en el que Ramon Llull fa els seus treballs. Tenia més de 12 figures que al final es va reduir a 4.
I aquestes quatre són les que el van fer famós en el segle XVI i XVII. En va parlar l'Ars Generalis Ultima, que, com deia, la va reduir encara més a una cosa que em va dir l'Ars Brevis, que contenia bàsicament quatre figures. Com comentava abans, ell tenia una visió molt moderna, molt popperiana. Popper, bàsicament, diu que la ciència es basa en intentar demostrar la falsedat dels claims que podem fer, de les propostes que podem fer. I ell és l'aproximació que tenia. Això és totalment modern en la seva època. La gent havia de dir expressions i ell havia d'intentar refutar aquelles expressions. És un càlcul refutatiu. I es basa en un element dialògic, això és molt interessant també a nivell d'argumentació, en la qual les diferents parts en disputa, en conflicte, van proposant expressions i d'alguna manera un va refutant les expressions del que van dient els altres. És una argumentació dialògica. Aquesta és la primera figura, és la figura que ell va dir figura A, figura de la divinitat. I aquí veieu un cercle en el qual teniu les lletres al voltant. I al costat de cada lletra, podeu veure, té una paraula, que és la que podeu trobar en la taula que hem vist anteriorment. I hi ha unes línies que les connecten. Això, fixeu-vos, que seria una de les primeres, si no la primera, representació del concepte de graf, que això es fa servir en computació, que es fa servir en la ciència moderna, per representar relacions entre conceptes. Ell d'alguna manera barrejava el concepte de predicat i de subjecte d'aquest predicat. Per exemple, a partir de la connexió entre B i C, un pot dir que la bondat és gran o que la grandesa és bona. Ell no tenia aquest sentit de direcció, sinó que les unions entre conceptes, les relacions, eren bidireccionals, d'acord? I li permetia, per tant, anar d'una a l'altra. I això corresponia a lo que era l'únic predicat que Aristòtil va arribar a tenir. Aristòtil, en el seu sistema, sempre tenia un predicat que seria unari. És com P de X, una propietat d'un cert objecte X. Aristòtil mai va anar més enllà. En Llull va anar més enllà. Ho veurem tot seguit. I una part important de la visió que tenia Llull és que ell no parlava de veritats, sinó que les seves expressions eren, d'alguna manera, preguntes o expressions sobre les quals després havies de veure si eren certes o falses. Per tant, també és un concepte diferent, un concepte molt modern, en el qual estem escrivint frases de les quals encara no estem segurs i que després hem de demostrar, en molts casos, via argumentació amb els altres. Per exemple, ell podria construir amb aquesta màquina d'aquí, l'avarícia és gran, és una cosa amb la qual ell no estaria d'acord. Per tant, la seva combinatòria permet definir expressions que després passen a ser refutades. La següent figura que ell té és la figura T. La figura T el que té és 9 principis relacionals. No es veu prou bé, però aquí hi ha 3 triangles. Si us fixeu, 3 triangles que tenen en els extrems, aquí teniu un altre triangle, diferents conceptes, per exemple, concordança, diferència, aquí teniu inici, final, i el que fa amb aquesta figura és relacionar, tinc un punter aquí, això m'aniria la mar de bé, aquest punter, si jo veiés el punter, clar. Veieu un punter? No. Sí, aquí. El que fa és permetre amb aquestes expressions, amb aquestes paraules, relacionar conceptes, sensual i sensual, sensual i intel·lectual, intel·lectual i intel·lectual. I això li permet escriure expressions com la bondat és diferent de la grandesa. I la paraula diferent la tenim aquí i tenim la bondat que li apareix en el punt B i la grandesa que li apareix en el C. Per tant, els conceptes i els costats dels triangles li permeten tornar a fer una varietat d'expressions a partir d'aquesta figura. Ell, la seva obsessió és aconseguir milers i milers d'expressions que després ell podria refutar a partir d'aquests axiomes en els quals estaven d'acord les diferents religions. Aquesta és la idea.
molt simplificada. Tenim els axiomes que venen de les tres religions amb aquesta abstracció en què tots estem d'acord, axiomes, llavors tenim expressions i intentem veure si dels axiomes en derivem les expressions. I per fer això va fer servir la reducció a l'absurd i va fer servir una cosa que és molt semblant, ho veurem tot seguit, als tablors analítics. Bé, va més enllà. La tercera figura té més relacions binàries. Aquí en aquesta la T ja en tenia de binàries. Però aquí ell fa... Ell escriu parelles de lletres, tota la combinatòria de les parelles de lletres, i això li permet agafar una lletra de la figura A i una paraula de la figura A i una paraula de la figura B. I això li torna... de la figura T, perdó. I això li torna a donar un conjunt d'expressions. Per exemple, si tenim aquí BC, B i C es poden substituir per goodness, per bondat i grandesa de la A, o per diferència i concordança de la T. Ell escriu BC, però per ell CB, com deia abans, aquesta direcció no li tenia cap importància, també serveix. Per tant, ell no representa tot el quadrat amb totes les relacions, no representa només la meitat perquè per ell l'ordre és indiferent. I el mateix, com no poden ser reflexives, ell no admet BB com a expressió o CC, la diagonal de la matriu tampoc la representa. Tornem a tenir una representació molt interessant de matrius en els treballs d'en Ramon Llull. Aquestes relacions binàries, ell tenia a la taula, si tornem aquí, fixeu-vos que hi ha una llista aquí de preguntes, aquesta d'aquí, preguntes, i ell el que pot fer, de fet, quan representa aquestes matrius de la figura tercera, ell, de fet, quan apareix el BC, ell té en compte BC però també CB. I també BC precedit d'una pregunta de B. O CB d'una pregunta de B. O BC d'una pregunta de C. D'aquesta manera ell va explosionant les possibilitats d'escriure coses com aquestes. La grandesa és gran, la bondat és gran, perdó. Però també preguntes si la grandesa és gran. O què és una bona grandesa? Totes aquestes combinatòries són les que ell va generant a partir de la tercera figura. Amb aquest exemple de BC, ell podria generar 8 expressions i 16 preguntes, fent la combinatòria tal com veiem en aquest exemple d'aquí. Al final tenia la quarta figura, que amb aquesta acabava l'Ars Brevis, i aquesta quarta figura... és una figura, i em sembla que hauré d'anar una mica més de pressa, perquè si no això... Aquesta quarta figura era molt sorprenent perquè en les còpies medievals molta gent ha dit que això era una màquina de calcular. I és així una mica en el sentit que la figura, la que estava aquí, aquesta estava impresa a la fulla del llibre. Però aquestes dues tenien aquí com una petita corda i llavors el que podies fer era anar-les girant. I al girar-les feies coincidir... Doncs, per exemple, no veig aquí bé les... Bé, tres lletres. I al fer coincidir tres lletres, un podia construir expressions amb aquelles tres lletres. És una cosa molt senzilla, però és una petita màquina de calcular que ella en la seva metodologia fa servir quan ha de demostrar o refutar una certa expressió, busca quines combinacions de lletres i quines expressions a través d'elles es poden fer que poden refutar allò que està intentant provar. Per tant, és una... màquina de calcular molt rudimentària per construir expressions lògiques dintre del seu sistema de raonament i argumentatiu. Bé, ell té una... entraríem molt en detall ara aquí, però ell d'alguna manera tenia aquesta visió que torna a anar a les relacions ternàries. Ell diu que una cosa... hi ha propietats intrínseques. Una cosa bona és capaç de fer bona una altra i hi ha un procés de fer-la bona. Per tant, hi ha... qui fa la bona cosa, aquella que es fa bona a partir de l'anterior, i el procés. I per tant això defineix relacions ternàries amb un procés de, podríem dir, dinàmic. Ell no té una visió estàtica del món, sinó que té una visió dinàmica del món. És un altre element interessant de la filosofia lul·liana. Bé, i aquí tenim ja les relacions ternàries, i això és una mica el deliri, perquè aquí veieu que té 7 columnes, en l'Ars Generalis inicial tenia 84 columnes,
i la combinatòria era absolutament enorme, i aquí el que representava eren combinacions de quatre lletres, en les quals hi havia una lletra, la lletra T, que semblava la construcció sintàctica. Què feia? La part prefixa, allò que venia abans de la T, ho treia de la figura A, i el que venia després de la T ho treia de la figura T. I, per tant, la primera lletra es podia utilitzar també per posar una pregunta, i no permetia lletres duplicades en el prefix. Abans de la T no podia haver-hi lletres duplicades i després de la T tampoc podia haver-hi lletres duplicades. Per exemple, si escrivia C, T, B, D, el que ell volia dir amb això era que C tenia B i D. És a dir, introduïs també una mica la noció del connectiu lògic en la part de la premissa i en la part de la conclusió d'aquesta expressió. Per exemple, la grandesa té diferència i contrarietat. Bé, no aniré molt més allà en aquest tema, però el punt amb el que volia cloure una mica aquesta part de l'art generalis i el que diríem la part semàntica és que quan un té la mateixa lletra abans i després, no necessàriament han de ser substituïdes pel mateix concepte. I en aquest sentit és platònic. La B el que representa és un element semàntic, no sintàctic. Tot i que ell té sintaxi, òbviament, per construir les frases, la substitució de les seves lletres és per conceptes i no ha d'haver-hi concordància entre aquestes substitucions. Això és un element molt diferenciador de l'aproximació d'en Ramon Llull. Bé, ràpidament, la tercera i la quarta són relacions binàries. En matemàtica moderna ho escriuríem d'aquesta manera, R de X, Y. O ternàries, diríem S de X, Y, Z. És a dir, una relació entre tres conceptes. I això el fa anar més enllà del que era capaç de fer la lògica aristotèlica. D'alguna manera, tot i que ell diu que no construeix una lògica, sí que d'alguna manera la fa. Hi ha un llenguatge... La combinatòria que ell construeix li permet fer definicions, és a dir, frases que són certes, axiomàticament certes, o frases que s'han de demostrar, i regles de demostració. Això, amb intel·ligència artificial, hi ha un llenguatge de programació que es diu Prolog, que d'alguna manera és molt semblant al mecanisme que utilitzava en Ramon Llull. Fins i tot aquesta part de reducció a l'absurd, en Prolog és una regla que es diu la resolució, però és molt semblant al mecanisme que feia servir en Ramon Llull. Òbviament, en Pròleg un pot tenir relacions de qualsevol aritat, però si restringíssim Pròleg a relacions d'aritat 2 o aritat 3, de dos o tres arguments seria bastant semblant. I el que feia llavors és un mecanisme de refutació que, no entrar, és a dir, Ramon Llull us podríeu passar anys estudiant els mecanismes que ell feia. Això seria una interpretació d'una prova per refutació que feia en Ramon Llull, evidentment amb una grafia moderna, això ho feia escrit en llatí i amb algun dibuix, però era complicat de seguir, però bàsicament el mecanisme era molt semblant a el que a mitjans del segle XX es va proposar, que eren els tabló analítics. Els tablós analítics és una manera de mostrar si una fórmula és certa o no en una lògica, bàsicament construint un arbre en el qual a partir de les disjuncions, això vol dir no sé o no sé o no bé, intentes veure si una i l'altra són certes o no, i quan un crea loops, cicles d'aquesta manera, això vol dir una contradicció, i en els tablós analítics, si un és capaç de totes les branques tancar-les, això demostra que la propietat és falsa. I si no pot tancar-les i queda alguna d'oberta, com és el cas d'aquí, vol dir que la expressió és certa. Ell fa servir un mecanisme que molts lògics moderns l'han identificat amb una variant dels tablós analítics descobert 650 anys més tard del que va fer en Ramon Llull. Hi ha un llibre que es diu Ars Demonstrativa, en el qual explica tot aquest mecanisme de demostració, podríem dir automàtica, a partir de les màquines, diguem-ne, que ell feia servir en la seva Ars. Bé, he parlat una mica de semàntica, una mica de raonament molt de pressa, i explicaré una mica sobre els temes de votació. En Ramon Llull no només hauria de ser considerat podríem dir, el precursor, el pare fundador de la intel·ligència artificial, la computació, sinó també del que seria el social choice, és a dir, l'elecció, de les eleccions socials.
I ell va treballar molt intensament en aquest tema. Ell va escriure tres llibres que estan directament relacionats amb el tema de les votacions. El primer és l'Artificium Electionis Personarum, que aquest el va escriure en llatí, els altres dos els va escriure en català. Ell parlava llatí, escrivia llatí, parlava àrab, però clar, evidentment la seva llengua era el català i moltes de les obres les va escriure en català i posteriorment es van traduir a l'àrab i al llatí, tot i que tenia obres originals en tots tres idiomes. El primer, i ho comentarem tot seguit, proposa el mètode Copeland. El mètode Copeland es proposa a mitjans del segle XX. Ell el proposa un altre cop 650 anys abans. La novel·la Blaquerna, en un dels capítols, proposa una manera de triar les abadesses dels convents i utilitza el mètode del llibre anterior, del 1274. Més tard, proposa un altre mecanisme, perquè el primer donava una sèrie de problemes, ho comentarem tot seguit, a finals del segle XIII, que és d'Arte Lectionis. Malauradament, el problema va ser que el primer llibre i el tercer van quedar amagats a la història fins al segle XX. Un va ser descobert el 1937 i l'altre el 1956, crec. Per tant, els seus mètodes van ser redescoberts al llarg de la història, en particular durant la Revolució Francesa, en la qual els mètodes democràtics es van imposar, diguem-ne, doncs es van redescobrir alguns d'ells. Però bueno, repassem-los una mica un per un. El context d'en Ramon Llull era el de l'Església, que decidia qui eren els papes, qui eren les abadesses dels convents, o en alguns parlaments, com dels primers parlaments d'Europa, com el Parlament català, com es decidien, es prenien les decisions. L'Església venia de la tradició justiniana, és a dir, les decisions havien de prendre's per unanimitat, perquè parlaven de la veritat divina. No podia ser que no hi hagués unanimitat, la veritat divina havia de ser una. Per tant, com podia ser que la gent no estigués d'acord amb la veritat? No podia ser. Per tant, per en Justinià, i durant set segles, la unanimitat era la regla. Ja us podeu imaginar que allò era un desastre absolut. Hi havia assassinats, hi havia... per aconseguir que les votacions arribessin a bon port. Cap al segle XII comença a haver-hi la regla dels dos terços. Això apareix a dir, ostres, això no hi ha manera de solucionar-ho. Quan dos terços estan d'acord amb una opció, doncs això és el que s'admetrà. L'Església ho accepta per elegir papes a finals del segle XIII, és a dir, quan en Ramon Llull ja tenia uns quants anyets. Fins llavors hi havia hagut la unanimitat. Tancaven els cardenals allà i a veure, fins que no decidissin per unanimitat qui era el nou papa, no sortien d'allà. El Parlament català, en aquest sentit, va ser bastant novedós perquè va acceptar aquesta regla de la majoria, és a dir, els dos terços. Això ho va acceptar el Parlament català en vida de Ramon Llull, en particular per el que eren els, podríem dir, els ciutadans i el que seria els comerciants dintre del Parlament. Ja sabeu que el Parlament tenia diferents estaments. Els nobles havien de seguir amb la unanimitat, però les altres categories dintre del Parlament podien decidir per dos terços. I això va ser un gran, democràticament parlant, va ser aconseguir la regla de la majoria, va ser una cosa realment fantàstica per evitar conflictes. Hi ha gent que diu que la civilització va començar una mica amb aquest procediment, per posar la gent d'acord, perquè acceptar que la teva posició, la que tu prefereixes, no sigui la que s'implementi al final, implica un gran nivell de tolerància en una societat. Per tant, va ser un punt al voltant d'aquests segles molt important per la vida social d'Europa. Bé, el que deia, aquests mètodes d'en Ramon Llull es van reinventar en part perquè aquests llibres van desaparèixer fins a l'any 1937 i 1959. Si pensem una mica en aquelles taules en les quals tenim aquelles figures que tenim conceptes relacionats entre ells, sembla bastant clar, i el procés d'en Ramon Llull de refutació i d'argumentació, sembla bastant clar que és natural pensar en posar dos elements a confrontar-se, a veure quin és el que ha de guanyar l'argumentació, d'acord? La discussió. Això és la base del seu mètode, les comparacions dos a dos.
El que en Ramon Llull proposa és, quan tenim N candidats, posem 4 candidats, agafem tots els candidats de dos en dos, els posem a davant de la gent i la gent vota per un o per l'altre. Qui guanya ha guanyat un punt. Següent parella de candidats, es torna a votar. Qui guanya, guanya un punt. I el que en Ramon Llull va dir, al final d'aquest procés, qui tingui més vots és qui guanyarà. Això és el mètode d'en Ramon Llull, que es defineix com un torneig, que també és molt típic de l'època medieval, és a dir, tenir dos cavallers doncs, que es batien en una justa. No? Per tant, és el mètode que proposa ell. Evidentment, això, depenent del número de candidats, això és el que se'n diu quadràtic. Clar, si tenim 10 candidats, això vol dir que tenim 10 per 9 dividit entre 2 combinacions, és a dir, 45 combinacions. És a dir, votar no és com ara que vas i poses una papereta, hauries d'estar-te allà una bona estona perquè has de tenir 45 parelles de candidats i decidir quina és la persona que tu prefereixes. D'acord? Bé, aquest mètode va ser inventat o reinventat per en Copeland, un americà, en el segle XX, sense conèixer el mètode d'en Ramon Llull. Anteriorment va haver-hi un mètode semblant, que era el de Condorcet, en el segle XVIII. En Condorcet, estava, era el president de l'Assemblea Francesa, de l'Assemblea Revolucionària, i el mètode de Condorcet deia que el candidat que guanyava havia de guanyar totes les competicions a parell. És a dir, si hi ha 4 candidats i aquest candidat guanya respecte als altres 3 quan els emparelles, aquest és qui guanya. El mètode de Llull és més feble que aquest mètode perquè demana només que sigui una majoria. És a dir, si hi ha 45 comparacions i un guanya 23, doncs aquell candidat és qui guanyarà l'elecció. Bé, aquest seria el primer mètode que ell proposa a finals del segle XIII. El problema que té aquest mètode és els cicles. És un problema conegut que quan jo puc preferir A a B, B a C, C a D i D a A. Pot semblar impossible això, però això hi ha gent que quan mira les seves preferències les té d'aquesta manera. I els cicles creen problemes per trobar guanyadors. I a vegades hi ha empats. En Ramon Llull proposava que el nombre de votants fos senar, per evitar problemes d'empats. Però quan es produeixen els empats, ell proposava un mètode, que es diu sortition en anglès, que és una mica la tria aleatòria, és a dir, quan hi ha 3 candidats empatats, doncs jo trio un d'ells aleatòriament. Això li va crear problemes amb l'Església. Pocs anys abans que ell proposés aquest mètode, l'Església havia prohibit que l'elecció dels papes utilitzés aquest mecanisme. Perquè si els papes estan amb el tema de la veritat, el candidat havia de ser el candidat ideal, el millor, com podia ser que fos elegit de manera aleatòria? Això és una cosa que no era acceptada per l'Església i en Ramon Llull proposa una variant més simple, però que no és tan potent com la que va proposar inicialment. En el De Arte Electionis, aquest tercer llibre d'en Ramon Llull, el que fa és votacions seqüencials binàries. Aquestes votacions, si hi ha 4 candidats, agafem un candidat i un altre, qui perd queda eliminat. Qui ha guanyat, agafem un altre i els tornem a votar. Qui perd queda eliminat i així fins al final. En comptes de tenir un número quadràtic de parells, aquest és lineal. Si hi ha 4 candidats, doncs tindrem n-1 votacions. És molt més efectiu, molt més ràpid de trobar el guanyador, però és un mètode que té problemes. El problema més important és que l'ordre influeix. Aquí teniu un exemple en el que podem tenir aquell tant per cent de votants amb aquelles preferències, C sobre D sobre B sobre A, A sobre C sobre D sobre B, B sobre A sobre C sobre D, aquestes són les preferències. Depenent de l'ordre en el que un posi els candidats, un pot fer que guanyi qualsevol dels candidats. És una mica uns números patològics en aquest exemple, però segons si l'ordre és primer B contra D, després D contra A i A contra C, guanya l'A. Si feu el C contra l'A, D contra l'A i l'A contra el B, guanya el B, etc. És a dir, un pot fer que guanyi un candidat depenent simplement de l'ordre. Això, de fet, és conegut
per tothom, que qui entra a competir més tard té més probabilitats de guanyar. I això és el que fan encara avui dia la majoria de parlaments del món, que quan fan esmenes a les lleis les intenten entrar en l'últim minut. Perquè tots saben que les esmenes es voten per ordre i les primeres esmenes tenen més probabilitat de morir al llarg del procés que les que han entrat al final. Vull dir que fins i tot avui dia aquest fenomen, doncs, tot i coneixes, es fa servir. Es fa servir. La gent se n'aprofita de la feblesa del mètode. Al començament ell estava a favor del vot secret. El vot secret, deia, és important perquè no pugui haver-hi lobbies que influeixin en el vot de la gent. Clar, si un declara el vot, tothom sap què és el que ha votat. Si és secret, la gent no ho sap. Més tard a la seva vida, ell es va decantar pel vot obert, que va ser utilitzat fins durant tota l'edat mitjana i el Renaixement. Però al començament ell va ser bastant original en proposar el vot secret com un mecanisme de garantia de l'expressió de les preferències dels votants. Bé, aquest és un famós teorema, el teorema d'Arrow, que és un teorema de l'any 1951, i vaig una mica per acabar. És un teorema d'impossibilitat. El teorema d'Arrow diu una cosa que és bastant dura, que és que quan estem votant hem de trobar una elecció conjunta per tots nosaltres. I va estudiar que hi havia propietats que havia de satisfer un sistema de votació. Sempre hauria d'haver-hi una solució, per qualsevol parella de candidats havíem de poder decidir qui era preferible, havia de ser asimètric, jo no podia preferir A, no podia preferir B, jo no podia preferir A a B i B a A a la mateixa vegada, això no té sentit. I transitiu, si prefereixo A a B i B a C, haig de preferir A a C. Per tant, demanava una sèrie de propietats, una, per exemple, que no hi haguessin dictadors, que no pogués ser que la preferència d'un individu esdevingués la preferència social. Això és la definició d'un dictador. I ell demostra l'any 51 que no hi ha cap regla que ens puguem inventar mai que pugui satisfer totes aquestes propietats. Això va ser un pal molt fort en les ciències socials, perquè van dir que no tenim un sistema que ens garantitzi un conjunt de propietats raonables, i va marcar doncs, un canvi, diguem-ne, en l'estudi de les ciències socials, que es va moure molt a estudiar quin mètode té més bones propietats, assumint que no totes les bones propietats les tindrà cap dels sistemes. Aquí teniu una taula comparativa en la qual teniu el sistema de pluralitat. El sistema de pluralitat és qui té més vots, tothom vota per un candidat, qui té més vots guanya. El runoff és el mètode que fan a França. Els dos primers candidats en la primera votació passen a una segona votació, es torna a votar per ells. L'approval voting, aquest el que fa és jo voto per tants com a mi m'agradi. Si hi ha quatre candidats, jo puc votar per tots quatre, per tres, per dos o per un. El mètode de Llull, que us he comentat. El de Condorcet, que era el mètode en el qual no és per majoria, sinó que és tots han de guanyar. El mètode eliminatori, que és aquest seqüencial, jo vaig posant dos a dos fins que no queda cap candidat. El border count, que és donar uns punts, no tinc temps ara d'explicar una mica com va. O el mètode Bentham. El mètode Bentham, que això estaria molt bé a les eleccions que fem avui dia, et donen 100 punts i divideixes els 100 punts entre els candidats. Pots donar 100 punts a un únic candidat, o pots donar 90 en un i 10 a un altre, o 50, 30, 20, i pots repartir-ho. És un mètode de votació bastant curiós. I aquí teniu propietats interessants. Per exemple, la primera diu que sempre el resultat respecti que aquell que sigui majoritàriament la primera opció de tothom sigui el que guanyi. Doncs bé, pensaríeu això, o molts sistemes ho satisfan? Doncs no. Hi ha sistemes com l'approval voting que no ho satisfà, o el border count que no ho satisfà. Per exemple, que mai guanyi aquell que majoritàriament és el menys preferit de tots. Doncs hi ha sistemes com l'approval que tampoc ho garanteix, el plurality tampoc ho garanteix, etc. Si us fixeu, hi ha una sèrie de propietats aquí, no cal anar en detalls, però el cas d'en Llull, perdoneu, el cas d'en Llull és un cas en el que trobeu més sis que no nos. Òbviament hi ha un cas, que és un cas que no funciona pràcticament en cap sistema excepte en l'últim, que és la independència de les alternatives irrellevants. Això què vol dir, una alternativa irrellevant? Tenim, jo què sé, un partit molt minoritari que rep 300 vots. Doncs diu, si nosaltres eliminéssim aquest
de la competició, el resultat no hauria de variar. Bé, doncs això pràcticament cap sistema ho garanteix. Moltes vegades, i això ho sabem per al nostre sistema electoral, que quan hi ha partits moltes vegades a l'esquerra, que hi ha molts partits minoritaris que no compten, diguem-ne, al final, el fet que vagin separats o que vagin junts fa que canviïn els ordres de preferència en les eleccions. Bé, s'han fet estudis moderns en el qual es parla de la probabilitat, diguem-ne, d'una certa distribució de preferències en l'electorat, i el sistema d'en Ramon Llull és dels sistemes més robustos que existeixen. Per tant, segons el teorema d'Arro, tot i no ser perfecte, el mètode d'en Ramon Llull és un mètode que aguanta molt bé i que té moltes propietats interessants. Bé, des del punt de vista, i una mica per cloure el que us he anat explicant, ja en Ramon Llull presenta una sèrie d'idees pioneres en temes de computació i temes d'intel·ligència artificial. Aquí us en dic algunes. El raonament lògic és computació. Aquesta idea que en Leibniz, 300 anys més tard, popularitza, ell la té a finals del segle XIII. És una cosa bastant sorprenent. Que el pensament és manipulació de conceptes. Ell sempre deia sobre l'existència de Déu, no pot ser que sigui un tema de creences, és a dir, si l'existència de Déu no es pot demostrar per raonament, Déu no existeix, per tant, ell era totalment racional en aquest sentit, s'havia de poder demostrar. Bé, el tema dels tablers analítics, és a dir, mètodes de raonar, de refutar, que es van redescobrir més de 600 anys més tard que ell els proposés. Idees en intel·ligència artificial i computació, grafs, xarxes semàntiques, els tablers, tots aquests elements apareixen en la seva obra i són redescoberts i redefinits segles més tard. El mètode de Copeland, un altre cop, els temes de votació, redescobert més de 600 anys més tard. El mètode Borda, 400 anys més tard. No està clar que ell tingués el mètode Borda, però hi ha discussió entre els acadèmics. Podria ser que també l'hagués proposat. Tot depèn d'una traducció del llatí, que no està gaire clara què és el que volia dir. Però és possible que ell proposés el mètode Borda també 400 anys abans. En intel·ligència artificial, i amb això una mica acabo, les tecnologies de l'acord, és a dir, el raonament, el poder argumentar, el poder negociar, fins i tot el votar sobre quines són les diferents opcions, és un element clau. És un element clau perquè la intel·ligència artificial és distribuïda, es forma a partir de diferents sistemes que necessiten coordinar-se, que necessiten prendre decisions de manera col·lectiva. I les tecnologies de l'acord precisament el que fan és permetre aquesta decisió col·lectiva dels sistemes intel·ligents. Els mètodes que va proposar en Ramon Llull en aquest sentit són els primers, d'alguna manera, que van en la direcció d'aquesta presa de decisions col·lectiva per agents intel·ligents. I bé, fins aquí aquest repàs molt ràpid. Qui estigui interessat, hi ha molta literatura sobre en Ramon Llull. Aquí teniu un Doctor Illuminatus, és un recull de treballs molt assequible. Aquest és un llibre que vam editar aquí a Barcelona amb motiu del Congrés Mundial d'Intel·ligència Artificial a l'any 2011. I vam fer un compendi d'escrits per donar a tots els investigadors en intel·ligència artificial del món més prestigiosos perquè entenguessin la figura d'en Ramon Llull des del punt de vista de la intel·ligència artificial. S'ha de dir que la gent ho va rebre molt d'interès i va ser un descobriment pel 99% d'ells, vull dir que no coneixien la figura d'en Ramon Llull ni de bon tros. Per tant, és una mica, jo penso, tenim una tasca de reivindicar la feina que va fer en Ramon Llull una mica en la nostra àrea per davant. Molt bé, gràcies per la vostra atenció.